espanyola que encara és molt mastodòntica i que encara doncs, necessita, i això incrementa el cost i complica molt la rapidesa i la flexibilitat i tot això, és a dir, el tenir aquests equips de gent que cada un feia el seu, és a dir, que la polivalència, o sigui, és una cosa que per exemple jo a la TV3 era doncs, la meva obsessió quan ho vam muntar la TV3, no? És a dir, que tothom fos una mica capaç de fer una mica de tot, però sempre depenent del tema. És a dir, si tu estàs fent una notícia, la immediatesa, doncs molt bé, ara quan ja s'ha de fer anàlisi o ja s'ha de fer un reportatge, doncs és evident que no es pot fer amb aquestes característiques. És a dir, que el que no es pot fer és el que això val per tot. És a dir, que cada gènere doncs, té les seves necessitats i aleshores que s'ha d'adaptar. Però que sí que és important el que doncs, es redueixin els equips i s'aprofiti doncs, les avantatges tecnològiques que permeten doncs, fer les coses amb menys gent. Però sempre, ja dic, depèn dels temes i depèn de com. Enllaçant amb això una mica, la crisi fa que bueno, s'estigui tancant mitjans, s'estiguin fent fora molta gent i s'estiguin reduint les corresponsalies i s'estiguin reduint també la gent que treballa a cada lloc. Es pot mantenir la qualitat amb menys gent i menys recursos? No. Sí, no, perquè evidentment, o sigui, no és una qüestió d'adequació dels mitjans, és a dir, s'ha de reduir, s'ha de racionalitzar, o sigui, però el que està clar és que no es pot fer el mateix amb una corresponsalia instal·lada, és a dir, amb el que seria doncs, el corresponsal que està en vies d'extinció absoluta, és a dir, que és el corresponsal amb el seu equip i amb una infraestructura que una persona sola que arriba a un lloc i que avui està aquí i demà ha d'estar en un altre lloc, és a dir, els paracaidistes que també que diem nosaltres, no? Perquè és evident que no tens ni temps de preparar els temes. O sigui, que s'ha de trobar és l'equilibri amb això. Jo parlo des del punt de vista de televisió. El Xavier sabrà com funciona més en els temes del diari. No? Que a la televisió ens hem convertit, o sigui, no fem informació, fem titulars, no? I llegim comunicats de premsa. I això no és fer informació. I aleshores la culpa de que això sigui així doncs és efectivament la precarietat i el que doncs es valora menys la qualitat i en definitiva l'objectiu del periodisme, no? Que és crear una opinió pública ben informada i sana, no? Doncs això és el que menys importa. O sigui, el que ha de fer és, les notícies han d'entrar a la compte de resultats i ser un negoci, i aleshores doncs, això no és el fi de la informació. En premsa escrita passa exactament igual o similar, vull dir, el corresponsal de premsa, que també està en vies d'extinció,